control marítim exercit per vaixells alemanys i italians és l'aspecte més temible de la farsa de la no intervenció. Contravenint les ordres del Comitè de Londres, els vaixells alemanys s'endinsen a menys d'una milla de les costes d'Alacant, on els nostres guardacostes i bous armats els surten al pas i els allunyen sota l'amenaça de llurs canons. El destroyer hitlerià AT, el qual veiem a una distància de 20 metres, es retira prudentment amb rumb a alta mar. Els marins de la República estan disposats a defensar enèrgicament la integritat de les nostres costes.